Neo. Una civilització perduda a Nicaragua. Un equip d'arqueòlegs de la Universitat Autònoma de Barcelona ha descobert les restes d'una civilització fins avui desconeguda a la selva del sud de Nicaragua. Els arqueòlegs han descobert un conjunt de plataformes similars a les grans piràmides d'Amèrica Central, que tenen una alçada d'entre 7 i 8 metres, construïdes fa uns 2.000 anys i amb finalitats encara desconegudes. Les dues plataformes més grans tenen una superfície de 100 metres quadrats i al seu voltant hi ha estructures associades més petites. El descobriment ha estat molt important, ja que es tracta d'un lloc on fins ara es desconeixia l'existència d'una civilització capaç de crear aquestes construccions. Els investigadors de la UAB pretenen ara descobrir si les estructures corresponen a habitatges, temples o centres d'observació.